Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere, i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Tornem a estar aquí amb vosaltres per mantenir-vos informats. Si preguntéssim a qualsevol veí de Sant Pere de Vilamajor quin és el poble del costat, segurament ens diria: el poble del costat? Sí, home, és Sant Antoni de Vilamajor. El poble del costat? Sí, home, és Sant Antoni de Vilamajor. I és cert, però la gran extensió del terme fa que pertoni a molts municipis veïns a més del de Sant Antoni, i segurament no tothom sap quants i quins serien. Quants veïns? Ni ho sé, ni m'importa. Sóc d'aquí, pesat. Per això, avui farem un repàs dels 9 municipis amb els quals Sant Pere de Vilamajor comparteix els seus límits territorials. Al sud hi trobem el municipi de Sant Antoni, amb més de 5.000 habitants. És el més habitat dels dos Vilamajors i es va independitzar de Sant Pere de Vilamajor al segle XIX. Al sud-est hi trobem el municipi de la vila de Llinars del Vallès, on Sant Pere de Vilamajor, a través dels veïnats dels Boscassos, hi partiona amb el veïnat agrícola de Sant Joan de Sanata. Si mirem a l'est, trobem la vila de Santa Maria de Palautordera, amb més de 8.000 habitants. Comparteix el pont trencat amb Sant Celoni. Una mica més amunt també hi trobem Sant Esteve de Palautordera, amb poc més de 2.000 habitants i una molt animada activitat cultural i festiva. Un exemple és que és la seu del Circ Cric. Al nord-est hi trobem el gran i muntanyós terme de Fogars del Montclús, amb el seu imponent i conegut Turó de l'Home, el punt més alt de tot el massís. Al nord, partionant amb el veïnat de Santa Susanna de Vilamajor, hi tenim el municipi del poble del Montseny, poble natal del gegantó Quico, de Sant Pere de Vilamajor. Al nord-oest, la porta al Pla de la Calma, al terme de Tagamanent, que dit al revés és nen amagat. Molt misteriós, no us sembla? A ponent, a l'altra banda de la Serra de Palestrins, tenim el terme de Cànoves i Samalús, on hi podem trobar el Gran Castanyer d'en Cup o el Pantà de Vallforners. I al sud-est, la vila de Cardedeu, coneguda pels seus carquinyolis i borregos, s'independitzà del terme del Vilamagore medieval al segle XVI. Aquests són, doncs, els 9 municipis veïns de Sant Pere de Vilamajor. Ja ho sabia, però m'heu agafat de sorpresa. És veritat! Bé, de moment això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higineherrera.cat. Us mantindrem informats.